se va a ver en un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Senyores i senyors, no us preocupeu més perquè ja som aquí. Ja hem arribat des de les Terres de Ponent per dir-vos que ha sonat el timbre i sortim al pati. No, ni soparé, ni berenar, ni faré res avui. Això és massa fort. Oh, companys i companyes, que si no sou de Tàrrega és que us esteu perdent alguna cosa. Benvinguts al cada vegada més humil i deficitari Pati Podcast. Continuem amb l'especial eleccions municipals i ja em perdonareu, però em sento com Jordi Basté presentant el món a RAC1, però amb dos diferències. La primera, que ells tenen un públic diari de més de 800.000 persones cada matí i nosaltres tot just 300 persones en 2 setmanes. I la segona, que crec que és més important encara, és que almenys jo tinc pèl. Avui tenim el plaer de rebre la visita de la cap de llista de la CUP, Laia Recasens. Actualment forma part del consistori, concretament com a regidora de Serveis Municipals, Mobilitat i Medi Ambient, i com a dada important també a saber és que Laia Recasens és del TET, sap greu tan jove. Espero que després d'haver fet aquest comentari el compte d'Instagram @altetcatalunya no m'ataqui per xarxes socials. Un nou cicle per guanyar, que bé sona com a campanya del Futbol Club Barcelona o de la Unió Esportiva Tàrrega de cara a la temporada vinent, és ni més ni menys el lema que ha escollit la CUP de cara a aquestes eleccions municipals. Laia, posa't còmoda perquè 2 més 2 són 4 i 7 per 2, 14. Agafa un cigarro i esmorze. Bon dia, Laia. Com anem? Tot bé? T'ha semblat bé la presentació? Ha estat bé? Farem unes preguntes com els hi fem a tots els candidats, així una mica de... per tal de que la pública et conegui una mica més. Et sembla? Sí. Comencem? Edat? 26. Sobrenom, si en tens? No en tinc, ho sàpiga. A quina escola vas anar? Al Jacint Verdaguer. Estudis? Periodisme, màster de polítiques d'igualtat i postgrau de polítiques LGTBI. Molt bé. Estat civil? No està consensuat amb l'altra persona. Molt bé. Metres quadrats que fa a casa teva? Ai, Oh, no ho sé. no ho sabries? No. Casa, pis, són... És una casa del TET. Casa del té, jardí, Sí. que envolta la casa... Jardí, casa, baixos i golfes. Home! Estem sumant metres, eh? Sí. Estem sumant metres. Són del TET, que van més barats. Això és veritat. 300 euros, 350 de lloguer, 370. Molt bé, persona de casa, està molt bé. Eh? Segona residència. Tàrrega. Ah, molt bé. Però no hi tinc cap casa. Clar. Mascotes. No, No? No. Bar o restaurant de referència de Tàrrega. amb el Quiricú. Fija. Lloc? Bueno, clar, no. Bueno, t'anava a dir lloc on et van demanar matrimoni, però clar, no és el cas. Surts de festa, què et demanes a la barra? Un gin tònic. Grup de música preferit? Ai, no ho sé. Home, Grup de música... Sara Eve. I que sigui una dona. i persona més famosa dels teus contactes? Del mòbil? Sí. Crec que durant un temps... Bueno, l'Anna Polo. Anna Polo? Sí. Vam fer, Guai. Bueno, quan vaig fer pràctiques a RAC1 Clar, tens la teva vessant periodista. i també m'encanta. un del Chiringuito. Que suposo el Quim Domènec. El Quim Domènec! Sí, crec que sí. Bueno, ara no ho sé, però a casa el tinc segur. Doncs moltes gràcies, Laia, quedem que ja estàs més que presentada, jo crec, i passem una mica a la tertúlia. ¿Tú crees que esto es normal? ¿Cuál es
Laia, ara que has quedat presentada pel Cesc i per tu mateixa i que has vist el nostre format deficitari Ja ho veus. Farem una mica de tertúlia, participarem tots, parlarem tant de coses personals com més polítiques, però abans... De moment no ens estem passant. No, No ens estem passant, que tothom ens està cagat una mica. Sí, però jo m'hi una... torno. Serà que no hi ha xitxa aquí per tornar? Tant! Et donem l'oportunitat. Opinió sincera sobre el Pati Podcast, que ara t'és fora. Home, això és una reunió de penis. Sí, sabem, sabem. Teníem l'Alba Franquesa, una gran Penis joves, però de col·laboradora. penis. Sí, això sí. Hi havia l'Alba, però pobra ens va haver de deixar, va tindre un nou projecte, coses que passen de la vida al final. I hem intentat buscar, va vindre la Clara Pinyol, no és per justificar-nos, simplement per explicar una mica com va, no? Això el Pati Podcast, però sí, tens raó. És que jo, us seré sincera, però crec que us he escoltat mitja hora sense la meva vida, llavors no tinc una opinió formada. No, tranquil·la. En resum, que es du a aguantar-nos més de mitja hora. Podria ser. Laia, quina és la millor i la pitjor decisió que has pres en la teva vida política? No s'hi val dir que la pitjor ha sigut vindre aquí. És que jo crec que la millor i la pitjor són la mateixa, que és ser regidora de l'Ajuntament. Perquè Com hi vas entrar? jo anava de número 13 o 14 a la llista de la CUP del 19, que llavors la Teresa Sala va dimitir, Sí. i tota la gent que hi havia, la Teresa Sala anava tercera, doncs el quart al 13 van renunciar, i llavors vaig entrar jo. Què passa? No, està bé. Perdó, què passa aquí, Targa? Que els que estan primers mai entren, perquè l'alcaldessa va ser segona. I tu anaves 13 i vas acabar sent regidora, vull dir, no és garantia de res. Saps què passa? En el cas nostre, tampoc és per justificar-ho, però clar, la Tere va dimitir al cap de 2 anys i mig de ser regidora. Llavors, la gent que va dalt de tot, si tu ja tens la teva feina, és a dir, ja no tens previst entrar a l'Ajuntament per un any. Clar, jo tenia potser la feina menys estable, una feina que tampoc era relacionada amb el que havia estudiat i tal, i vaig dir, Som-hi. que està bé, m'ho he acabat passant molt bé, si no no aniria del número 1, clar, però bueno, Home, del 13 a l'1. però l'Ajuntament... En el supòsit que És curiós. fossis alcaldessa, podries afirmar que ets la persona de la teva classe de periodisme que li han anat millor les coses? Podria ser. Podria ser. Tot i Molt que probablement. n'hi ha 2 o 3 de la meva classe de periodisme que estan a TV3. Home, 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 això és que vagin bé les coses. ara, bueno, potser estan a Perquè TV3, coneixen gent, sí. Sí. també, i que potser tenen un sou de 400 No ho euros sé, al però mes. treballen al cap de setmana. Uf. Fatal. Jo crec que sí, que tens números de ser la que... Una cosa, i també et diré una altra cosa, jo crec que ja has arribat a un punt de la vida molt estable, sent bastant jove, el qual ja et comença a fer replantejar unes quantes coses, Laia, em sap greu dir-t'ho, Què m'he de però... replantejar? Això ho diu ell, no tu, eh? Què m'he de replantejar? No, home, ja ve casa, ja ve una mascota, ja venen fills, Mascotes segur ja que venen... no. Ja està clar. I fills? Tampoc. Completament No m'ho has desubicat! esperat per res, Jo sé que l'he estudiat. Completament desubicat i perdut. Quanta gent porta espardenyes als plens de la CUP? Un tant per cent. Dintre de les preguntes random està aquesta. Jo crec que ningú. Oh, jo vaig amb crocs i la gent no va anar a espardenyes. Jo l'altre dia anava amb sandàlies ja, tipus les que va tirar el David Fernández, Ah. el senyor, però crec que el Dani i el Carlos no porten mai, bueno, no els he vist mai amb sandàlies. O si no les porten xanques lligades. hi ha un canvi de vestimenta entre els altres partits i vosaltres, a l'Ajuntament o no? Ho has notat? Estem recorrent molt al tòpic. Sí. Però... Jo diria que no sabia ara jo. Tornem a enganxar el tema polític. Tu que ets periodista de base, és cert que vas especialitzar en ciències polítiques, que ens has explicat el tema de màster, per què decideixes passar-te una mica del periodisme a la política? És que jo només m'he dedicat molt poc, o sigui, m'he dedicat molt poc temps al periodisme. Jo vaig acabar la carrera perquè sabia d'acabar, perquè quan em vaig adonar que era una merda, resulta que feia quart. Estic a les mateixes, Laia. Llavors, doncs mira, ja que estem a quart s'acaba. Però amb els màsters ja m'he anat especialitzant en una altra cosa. Ja que fas un repàs, dir que vas fer pràctiques a Radio Targa, no? Com a Sí. gran currículum. Sí. Amb Un qui, estiu. amb qui et vas trobar, Laia? Amb qui em vaig trobar? Amb mi! Ah, sí? Sí, allà. Només me'n recordo que vaig anar a veure el Puigdemont un dia. Hòstia, Al i canal això- Segarra-Garrigues. això ja no, Puigdemont va venir el Segarra-Garrigues. Sí. I jo hi veien amb xandall i xancletes. Bé, per a veure si podies fer una remullada, no? Sí. Si ningú vol fer una pregunta abans, jo en tinc una que m'ha hagut de redactar perquè la idea la tenia però no sabia com plantejar-la, ¿vale? Tu des de sempre has estat com molt vinculat a totes les associacions de la ciutat,
deixarem davant d'aquests cap del GIC, però banda d'això també has estat alegrat, social a Soll... Clar, hi ha determinades persones que en aquestes coses mires i sempre són allà. No saps com s'ho fan, però sempre estan allà. Llavors, surt una comissió, es prepara una festa, una celebració, ells passen al capdavant. I des de fa molts anys. Som uns pesats. No, i no em refereixo específicament a tu. Fins a quin punt creus que la presència d'aquestes persones es deu que consideren que falta iniciativa i si no ho fan ells no passarà ningú al davant, o creus que respon a una necessitat de voler tenir tot controlat i que les coses se segueixin fent a la seva manera? És que és molt bon periodista, el Quima. És una passada. Jo crec que hi ha una mica de tot. Aquí a Tàrrega hi ha gent molt necessitada d'atenció. Les coses com són, i hi ha gent que li encanta tenir poder. I és això. Per mi és una qüestió de poder, perquè si us hi fixeu, molta gent d'aquesta que sempre passa al davant, que sempre té la iniciativa, que acostumen a ser sempre homes. I hi ha gent que li encanta tenir poder. Ja està. I no... Sí, creus que aquesta, que com que no la poden tenir des d'una altra vessant, la vessant social és la que aprofiten per Bueno, és que jo crec que la vessant social dona molt nom. Sí. Vull dir, al final, en la intimitat, si tens poder en la intimitat, qui ho sap? Doncs tu i la persona amb qui comparteixes la intimitat o els teus pares o amb qui visquis. En canvi, si tens poder a la Soll, doncs ho sap tota la gent de la Soll. O a la Soll, o a la Grat, o on sigui. Hi ha molt Peter Pan a Tàrrega? Sí, claro. Evidentment. Val, anem una mica més al... Hi ha molts ristos, Mejide, també. Això és veritat. També. És un problema, bueno, no sé si se'n parla poc o molt, jo crec que en els grups reduïts poc, però en general és un tema que no s'afronta molt com a tal, és a dir, tothom ho té molt assumit, que hi ha això com un grup de ristos mejides aquí a Tàrrega, però... Bueno, perquè... Quedem un calaixet a vegades, no? Però perquè, és a dir, tampoc a nivell general s'afronta, però... Home, aquí a Tàrrega hi ha coses descarades. Però quan surts de festa, a vegades veus la típica Dins persona del cau i hi ha hi coses torna. Epa! Som-hi! Hombre, que cap! Passa. El cau també té tela, no ens queixarem. No, però vull dir que així en general, i que les entitats no és una cosa que hem sabut afrontar. Potser perquè ens pensem que és com la vida privada, però no és la vida privada, és poder. Una mica més... Bueno, voleu fer una pregunta més? No, segueix. Segueixo, no, jo vaig tirar milles, si no m'interrompreu. A nivell polític, creus que us beneficia o us perjudica tenir una llista electoral 25 anys més jove que la resta? Esquerra ho ha intentat, no? Sembla, però... Sí. Jo crec que ens beneficia, vull dir, és que penseu que l'Ajuntament... Clar, la gent potser no ho sap, però l'Ajuntament està ple de boomers i de penya que amb prou feines s'ha pobrir un Excel a nivell polític. Llavors, jo crec que està bé presentar, almenys presentar cares noves i presentar una mica de renovació, perquè és que si no, joder, la mitjana, arriba un punt que dius, home... El Silveri ens ha dit que de la seva candidatura el punt positiu és que té molta pluralitat. Què en penses? Ah, sí? Sí. És que no sé, vaig veure la foto i els vaig veure a la parada de Sant Jordi, però clar, no puc valorar pluralitat. Puc valorar, no sé, puc valorar que hi havia gent que fumava molt, però... Bueno, com el de la CUP una miqueta, clar, és que no els També conec. podríem dir. Bueno, sí. Però no els conec, vull dir, no els conec aquí, presenta el Silveri. No els conec. No, bueno. Voleu seguir o vaig tirar? Tira, que allà hi ha una ressaca increïble. Val, sí, m'ha costat ressaca costant. Com us expliqueu, com expliqueu a la gent que estigueu compartint equip de govern amb un partit que dista molt ideològicament de vosaltres com és el PSC? Et pots tirar pilotes fora i dir que és tot culpa del Carlos Vilches. No, és que, clar, nosaltres quan valoràvem si entrava o no govern, al final valores, vale, des de dins què pots fer i des de fora què pots fer. Nosaltres des de fora que s'hem quedat com la segona força a l'oposició, perquè la primera és la Rosa, llavors ja perds com bastant poder, i des de dins, al final, jo penso que ara, veient com tota la legislatura, hem pogut acabar fent coses que des de fora no s'haguessin fet, i coses que nosaltres portàvem al programa. Per tant, vale, sí, és com una balança que ho poses, i sí que hi ha moments que el Silveri, pues, li xafaries la cara així directament, però hi ha altres moments, però en que realitat... te'l menjaries a petons. No! No, però t'ha permès fer coses, o sigui, estar govern t'ha permès fer coses que fora no les haguessin fet. Vale. Per tant, si en aquesta legislatura heu de triar entre ser els segons a l'oposició o fer govern amb Junts? Això, nosaltres farem govern, si podem fer govern, perquè potser traiem uns resultats que no ens permeten pactar amb ningú, això no se sap. Si nosaltres podem pactar, pactarem amb els programes, o sigui, serà un pacte programàtic. Programa d'esquerres o partit que quan li fem les nostres propostes ens digui, vale, us les deixarem tirar endavant.
Hi haurà d'haver una reunioneta, hi haurà d'haver, no es poden fer un pacte així com així. No, clar, bueno, hi haurà d'haver reunions, però si podem remunicipalitzar l'aigua amb la Rosa, doncs potser pactarem amb la Rosa, això no se sap. Ui, Això molt bé, no se sap. molt bé, molt bé. Sí, llavors a primeres no tanqueu la porta a ningú a part de, ja m'imagino, el PP, es Vox... Home, clar, Vox i tot això sí, però tancar la porta d'entrar, és a dir, a nivell municipal, tampoc no pots tancar la porta directament, perquè potser hi ha punts amb els que et pots posar d'acord. I no creus que ningú aconsegueixi majoria? No, no crec. No crec. És a dir, ningú ho ha fet tan bé com per tenir majoria absoluta són 9, No, són molts, són molts. Són 9, són molts vots. Són molts. Són quasi 3.000 vots. Déu-n'hi-do. Com heu portat aquest, deixa'm dir-li, matrimoni amb el PSC i Esquerra, d'haver decidit moltes coses... Silveri diu que us heu discutit molt, però que... Sí, bueno. no us heu pirat tan malament. No. Bueno, perquè el Silveri té unes idees que canvien també. Vull dir, el Silveri és fàcil de canviar-se de jaqueta. Jo crec que... Clar, és que això també depèn de qui li pregunteu de la CUP. Jo m'he discutit molt. Vale. Amb aquest any i mig m'he discutit molt. Bueno. Amb diferent gent de dins del govern. Però bueno, això també és el que hi ha. Al final també hi ha edats molt diferents, hi ha perfils molt diferents, i és molt complicat que una persona de 26 tingui les mateixes idees que una persona de 60. Però... Bueno, sin más. Direm que m'he primat 10 quilos. Hòstia! A la nostra audiència també tenim una audiència molt fidel aquí al pati i ens ha fet arribar una pregunta específicament per tu, com fa amb cada un dels candidats. Llavors el Jordi Calpetit, no me'n recordo com es deia, ens ha fet arribar... Un noi que sembla que porti una ressaca, no? Totalment fora de lo normal. T'avisem abans de que escoltis que ell és socialista. És socialista. Abans li ha fet una ensabonada al Silveri espectacular. Hola, noia. Soc el Joan de Calpetit, el fan número 1 del Pati Podcast. Escolta, que m'han dit aquests bandidos que us he d'enviar una pregunta per a tu. Jo la veritat és que sóc més del Silveri, però bueno, tu, si t'he de fer una pregunta te la faré. Escolta, tu que ets així cuparra, Què ha canviat la presència de la CUP al govern municipal respecte a les 10 legislatures anteriors, des que hem recuperat la democràcia? Perquè jo no les tinc totes. M'ho respons, vale? Una abraçada, maca. Adéu. Què ha canviat? Home, hi ha tots els impostos que hem pogut fer progressivitat fiscal està feta, és a dir, gent que ho hem fet progressiu a nivell de renda, per tant, qui té menys renda paga menys que un que té més renda, que això està molt bé. Hem començat un estudi per remunicipalitzar el servei de l'aigua, que s'acaba el contracte el 2024, que clar, aquestes dues coses ja d'entrada, si no hi haguéssim sigut nosaltres, no s'haguessin fet perquè cap dels altres dos se les plantejaven. Vull dir, que potser ho haguessin acabat fent, dient, hòstia, s'acaba el contracte el 24, fem-ho, però nosaltres ja ho portàvem al programa i ja ho sabíem. Que lo de l'aigua s'ha de decidir, el pròxim govern que entra haurà de decidir si la gestió ha de ser pública o privada. Ara la porta Agbar, per tant, nosaltres som que ha de ser pública, evidentment, perquè si fas l'aigua pública pots tornar a tarificar-la socialment i fer les tarifes també més adaptades a la renta. S'ha començat a treballar molt amb el porta a porta, es va ordenar tot el tema de residus del mercat, perquè aquí a Tàrrega tot el que era brossa estava com super descuidat, i ja ho va començar la Tere, jo ho vaig continuar, la gratuïtat de la deixalleria, s'han portat més espectacles culturals als pobles, és a dir, és que sembla que no hi haguem sigut perquè la comunicació que hem fet ha sigut una merda, perquè és així, vull dir, la comunicació a nivell de partit ha sigut un trunyo, però sí que hi hem sigut i s'han fet coses. I a part d'això, de tot això que has dit, que està molt bé, sincerament, esteu encara com molt a la base de tot el que voleu fer? És a dir, esteu com a les antípodes o realment ja comenceu a... No estem a les antípodes, però jo crec que sí que ja hem començat a pedalar, o sigui, estem a mig camí. Ara què falta? Doncs falta que s'apliqui el porta a porta, falta que l'aigua sigui pública, falta que si la progressivitat fiscal ho hem pogut fer amb 7-8 coses, doncs acabar-la de fer amb la resta. I dins del teu programa, quin és el punt que trobes imprescindible de tots? Sí que sé que n'hi ha molts, però quin és el que dius, hosti, dic que si sortim elegits, el primer que vull posar en marxa seria aquest? Quin seria? Aigua, porta a porta i perspectiva de gènere amb totes les decisions que es prenguin. Vale. L'aigua serà un temón, Sí. Però clar, nosaltres parlem d'aigua de boca, de l'aigua de que tu obres l'aixeta, sobretot, sí, serà un temón. Serà un temón. Serà un temón. Tots els sentits, jo crec.
Però precisament per això és molt millor que la gestió sigui pública, perquè és més transparent i més democràtica i al final tens els números. Clar, nosaltres ara amb Akbar no tenim números de... O sigui, l'Ajuntament no té cap control sobre el servei de l'aigua. I l'aigua és un bé necessari i que sempre ha sigut públic. Vull dir, la gestió de l'aigua ja havia sigut pública aquí a Tàrrega. Hi ha molts pobles. I després una altra reforma que vau fer l'any passat, bueno, reforma, ja m'entens, va ser que vau canviar el color dels contenidors. Ah, això ho va fer el Consell Què Comarcal. va passar aquí? Això ho va fer el Consell. Això no ho vau fer vosaltres. No, és a dir, els contenidors són propietat del Consell Comarcal. I què va ser això? Perquè dic, hòstia, com que estan a... Jo el que em van dir és que no ens van ni avisar més. Jo vaig trucar un dia i vaig dir, hola, us heu equivocat, hi ha tots els contenidors de color beige. I ens van dir que jo això no sé si és veritat o no, és el que em van dir el Consell, que alguns comerciants havien demanat que perquè es veguessin més nets i perquè estiguessin més a tom les façanes del centre. La elit, no? Al final, la elit targarina. Sí. Molt bé, Laia, fins aquí la nostra tertúlia. Ara el Roger t'ha preparat una secció específicament per a tu. Que us posa pandilla de l'alegria! Doncs bé, una de les mesures estrella que ja s'ha anomenat és el porta a porta, no? Que volem implementar des de la CUP. I per fer-ho farem una secció que ens ambientarem com si fossis la que te dediques a recollir el porta a porta. És un dilluns, toca recollir l'orgànic perquè ha passat tot el cap de setmana amb els dinars familiars, està l'orgànic ple. Llavors et trobaràs un seguit de situacions i a les 3 primeres et donaré 3 opcions que hauràs d'escollir i hauràs de relacionar amb cada una i les altres 2 és resposta oberta, tries el que vols. Llavors, aquí baix podràs veure les opcions. Tenim opció 1, que és primer de tot com estan les màquines, tot bé, fem una foto. Això d'aquí ho he copiat del Magí. El Mojo ho va dir l'altre dia. Ah, sí? Ho va dir? Hòstia, no. Hòstia, Roger, reclamaran drets. No, això ho va dir el David Bisbal. Però potser ho he copiat d'un altre. No, el David Bisbal. Ah, Sí, és el David Bisbal. L'opció 2 és agafes la porta i toques el 2. I l'opció 3, agafes el teu telèfon i per aprofitar i fer més rebombori, ja que sí que teniu mala comunicació, o havíeu tingut mala comunicació a la CUP. Ara la tinc bona. Sí, ho graves i ho penges al compte oficial de la CUP, val? Comencem, la primera situació. Vas a la primera casa a recollir l'orgànic, truques i t'obre l'Anna Obregón, et dona la bossa del vidre i et diu que això de reciclar als Estats Units, quan hi va estar ella, no ho feia. Què farà la Home, Laia? opció 1. Opció 1. Ens fem una foto amb Primer. el fill. Amb el fill. Va, bé. La segona situació. T'apareix el teu grup de música preferit i et dedica una cançó sobre el reciclatge, que, curiosament, tan confós amb la protagonista de l'anunci En vas on vas, què els hi dius? Aquesta és lliure o d'opció? Aquesta d'opció. D'opció. Agafes la porta i toques el 2 o ho graves. Home, això s'hauria de gravar, no? Sí, per aprofitar la bona Una actuació, comunicació. clar, per fer-nos famosos. La següent situació. Et trobes una persona que surt molt eufòricament, et comença a explicar les seves batalletes i on, curiosament, tu també en formes part. A tu no et sona de res, no saps qui és aquesta persona, però ella sembla molt entusiasmada i t'explica aquestes historietes. Per tant, ens queda l'opció de agafes la porta i Sí, toques el 2. segurament. Segurament. Bé, sí, t'ha quedat ben encaixat tots. Llavors, la següent situació, aquí ja és resposta oberta. T'apareix una parella de persones molt grans i et pregunta que si hi ha més portes o finestres. Home, més finestres. Més finestres? Claro, les cases tenen una porta No. per entrar, cap al carrer. Hi ha moltes portes. És veritat. No havia pensat en les portes interiors. Igualment, crec que més finestres. Les finestres respons i marxes I marxo marxes. directe. amb l'orgànic. Directe, sí, amb la bossa. Bé, i l'última situació, estàs cansada ja d'un dia tan llarg, t'apropes, arribes a l'última casa, truques al timbre, aixeques el cap i et trobes que acabes de trucar a l'Ajuntament. Truques a la porta, et surt una persona, és el nou alcalde o alcaldessa, i no ets tu. Qui és? Hòstia. Complicat. El secretari. Pot ser que no sigui un cap Hòstia, de llista, Laia? No puc ser jo? Pot ser un cap... bueno, no cal que sigui un cap de llista. Era perquè et mullessis una mica. Era va, perquè- la resposta és molt fàcil. Eren a buscar... Pots agafar idees aquí darrere. O no. O no? O de com. Hòstia, ara no me'n recordo com es diu.
L'Anna Florença. Bé, ben salvat. Anna Florença, Alcaldessa. com a alcaldessa Sí. del PSC. I tant. Som i gas. Doncs què? Ja està, acabem la secció i passem a la següent. Doncs gas. Però de què diantre parla aquest? Vale, molt bé, Laia. Jo, per deixar-nos estar més tranquils un rato, et porto un joquet així més divertidet. Aquí el Roger m'està preparant els meus 17 Playmobils representant els 17 regidors de l'Ajuntament. Llavors, aquí jo ara et faré unes preguntes de cultura general, de nivell d'instituts. Realment li vaig preguntar al ChatGPT i vaig dir, fes-me preguntes i tiramilles. Llavors, aquí et faré la pregunta, si la respons correctament es quedarà com a regidor de l'Ajuntament de la CUP, i si la fallem l'enviarem a prendre pel sac i no comptarà més. El que volem veure és a veure quin partit acabarà amb més regidors i et desitjo molta sort, les preguntes estan bé, la veritat. Que tenim el Silveri amb 12. Ara en tenim el més. rànquing. I el número de regidors no ens donarà de cap manera, vull dir, potser s'han parat 53 regidors. Vale, molt bé, doncs comencem amb la primera. Qui va escriure l'obra Romeu i Julieta? Shakespeare. Molt bé. Quina és la capital d'Islàndia? Reykjavik. Perfecte, els amics dels arts entren bé aquí. Ajuda. Quin és el mineral més dur del planeta? No, l'or és un metall, no, espera. El diamant. És el diamant. El volíem ja prendre pel sac, em ve de gust fer el clic. Com s'anomena la ciència que estudia les plantes? La ciència que estudia les plantes, pues... biologia. Vale, és botànica. Fora! Quin és l'òrgan més gran del cos humà? N'hi ha dos de possibles, si em dius qualsevol dels dos te'l deixo passar. L'intestí gros. És el fetge o la pell, perquè és un molt gran. Sí. Jo tenia la pell, però em va sortir el fetge també i ho vaig interpretar. Però l'intestí gros és uns quilòmetres. És molt llarga. Vale, doncs és la pell, no passa res. El ChatGPT realment s'equivoca moltíssim, però bueno. Quin és el planeta que està més a prop del Sol? Vale, perfecte. Qui va pintar la famosa obra d'art La nit estrellada? Van Gogh. Perfecte. Quin és el símbol químic de l'or? Au. Molt bé. Quin és l'únic mamífer que pon ous? Serà Perry l'ornitorrinco? Correcte! Sí. Llavors, quin és el riu més llarg d'Àfrica? Hòstia. El Nil? Sí. I qui va ser la primera dona en guanyar un Premi Nobel? Per el descobriment de la radioactivitat. La Marie Curie. Molt bé. Quina és la moneda del Japó? El yen. Molt bé. Quin és l'os més gran del cos humà? Què? L'os més gran del cos humà. No sé. Un que es trenquen molt els parents? Sí. La cadera? No, el fèmur. No sé ni on és. A la cama, és aquest d'aquí. Llavors estem al 13... Clar, qualsevol. Qualsevol, sí. Aquest d'aquí! Quin és l'actual president de França? Macron. Molt bé. Quin és el terme utilitzat per anomenar un grup d'abelles? Hòstia, el sé en castellà. Vale, és... Colmena o alguna així, no? Això és el niu, no? Sí, això és el niu. És com un ocell seria una bandada, com un ramat de... Sí. Una Una colònia de formigues. No és un rusc. Vale, vinga, t'ho diem. És un aixam. Llavors, qui és el déu grec de la música? Hauria de ser molt fàcil. Sé que és la patrona de la música, no serveix. No, el déu grec de la música. La Cecília. La Cecília... No, mira, la veurem com a fallo. No, Vols jugar-te? Clar, sí, Qualsevol respon. És un déu grec. Que et sonarà molt quan el digui. Sí, Adonis? Vale, no, és Apolo. Moltes nits passades a l'Apolo.
I, per acabar, quin és l'equip de futbol de la ciutat de Pamplona? Aquí, un club de penis, hauríem de preguntar-lo de futbol. No és l'Osasuna? És l'Osasuna! Molt bé, molt bé. Què va per sobre de Silveri? Va per A sobre de veure, Silveri? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Empat de Silveri. Empat de regidors. Què faries amb 12 regidors? La revolució! Amb 12, madre mia. S'ha notat la Una vessant bacanal. periodística aquí. Molt bé, doncs ara et donarem el teu minutet de glòria. El minut de glòria! Què vol... Ara t'expliquem. Ficarem aquest cronòmetre en marxa, que veus que porta tota l'estona funcionant, i tu tens un minut lliure, freestyle. Pots explicar un acudit, pots dir-nos què vas fer ahir a la tarda, pots explicar el que vulguis. Pots fer campanya electoral, per exemple, ho ha fet algun altre candidat. Pots fer el que vulguis, et donarem un minut i tens... pots fer l'espeech que vulguis davant de càmeres. Molaria molt un xiste. Si vols acabar amb un xiste, vols preparar-te, donem 5 segons o comences directament? No, puc començar. Sí? Molt bé, com vulguis. Però és que xistes que duren un minut és un xiste molt llarg i molt bo, perquè la gent l'escolti. Puc explicar un xiste, si voleu, puc explicar. Un home que fa un monòleg des de l'espai, què és? Un còsmico. És copiat, no és meu. És que amb un minut Encara tens una mica de temps. 40 segons. Pots fer campanya. A veure, sí, no. Jo estic molt contenta que se m'hagi convidat a aquesta festa de penis. Aquí a Tàrrega en fem moltes, de festes de penis. No res. És que això ho escolta gent molt jove. I gent molt gran. I gent molt gran també. Voteu per la revolució. No, perquè jo és que això no m'ho he preparat, llavors jo no sé què dir-vos en un minut. Tens 10 segons encara. Una persona que explica un xiste menjant hummus, què és? Un humuslista? Fin de la cita. Sona l'alarma. Bueno, ens has sortit per una vessant diferent al Silveri, està bé. Està bé sentit. Toca una mica d'humor, sí, clar. Tu has passat bé, Laia? Sí, molt. Arribem ja al final, perquè ja no tenim res més a oferir-te. No ens hem passat tant com ens pensàvem. Bueno, com us pensàveu, perdó. Molt bé. Ha estat bé. Tampoc m'ho pensava, No, el Silveri venia una mica... Venia com molt... Venia advertit. Advertit, sí. Sí, més per culpa dels altres que per el que es pensava ell. Però bueno, al final, bueno... Tot prejudicis. Tot prejudicis, és que això és molt dur. Doncs res, vaig ficant que soni la melodieta final del programa, segon programa d'especial eleccions, avui amb la Laia Recasens. Queden 2 més que tindreu les pròximes 2 setmanes i esperem que us ho hagueu passat molt bé. Pues ya está. I ens despedim d'aquest capítol. Moltes gràcies per escoltar-nos, recordeu-nos seguir a tot arreu i salut! I força Canut!